Hola, jo sóc Snow. Avui som 17 d'abril de 2025. I ahir va passar una cosa i he d'explicar què va passar. Ahir, el dimecres, truca algú al, al timbre, al timbre. Estava treballant la meva mare i jo vaig contestar, digui, o jo què sé, hola? I el noi va contestar un paquet d'Amazon o jo què sé. Vaig obrir la porta i a dalt el noi va dir DNI i jo vaig dir 2177 i tallant va contestar en castellà. I jo vaig dir no puc, no puc. Vaig tenir un ictus. Ho sento. Ho sento. Sorry. Sorry. I el noi empipat? Empipat no. Molest. Molest. Girar cua i ja està. Però és a Catalunya. Puc parlar en català. Ho sento. Entenc en castellà, català i anglès i italià i una mica francès. Puc entendre, però puc parlar en català. Punt. I em fa ràbia. Vaig tenir un ictus. Ho sento, ho sento. És una llengua minoritària. Ho entenc. Però, sorry, ho sento, però m'ha tocat a mi. Em fa ràbia, però és així, en català. Després, ahir vaig acabar Daredevil i no spoilers, però has de veure Daredevil. Del Daredevil, no, no m'agrada el Daredevil, no, Daredevil, Daredevil. És, és una xorrada, però Fuck you, man! You suck! gràcies, Albert. Albert. Feliç Setmana Santa. Ens veiem el dimarts que ve. Adeu.